Abans ens parlava del vestit vermell, ja tenim amb nosaltres la Carmen Alborg. Bon dia, bon dia i benvinguda bon dia, als matins. Gràcies. Avui ens presenta Los placeres de la edad, perquè també la bellesa en B baixa pot ser un plaer. Hem d'aconseguir que ho sigui, després parlarem d'això. Però abans la PT deia, que no em diu res del meu vestit vermell. Clar, per què ens ho deia? Jo, venia... que no ens van veure. L'altre dia yeah. quan parlàvem de si la princesa Letícia, encara aleshores princesa, quin tipus de vestit portaria, tu vas dir que aniria de vermell. de vermell i, vaig, I vam fins a tot i vas a fins i tot el tipus de vestit que seria, sí, sí. que era aquest. Que era un vestit que jo sabia que era una mica exagerat i que probablement aniria curta, ara clar. Ahí ara... ens vem en recordar. Però de tu. jo jo demanava que destaqués i tu mm. em vas dir, "Jo no crec que destaqui perquè ella no voldrà, voldrà mantenir un segon pla i un tindrà una imatge discreta, amb tons pastís. Doncs bé, vaig dir. jo crec que em va trair el que jo volia del que sabia que passaria. El que jo volia és que ella fes de reina, mm. que realment no tingués complexes ni manies, i que es posés la tiara. No em sembla que els tingui. L'altra cosa és que tingui una opció. No sé la Carmen Alborg si quan la va veure va pensar o li va sorprendre que no n'és d'un color més llampant, o va pensar que era normal que anés amb un color més... Tranquil. Jo la vaig veure molt bé. Molt guapa. Molt, sí, molt, anava, estava molt guapa. Sobria. I el seu paper. Jo crec sí. que sí que va encertar. Com va sí, ser la cerimònia? Hi havia molta gent que pensava que aniria Ni de, de vermel, vermell, eh? Sí. però també hi havia gent que dia no, no perquè voldrà anar més, més discreta, jo crec que anava molt bé, i les, la princesa i la infanta anaven moníssimes. Les dues, també. sí. Les nenes anaven molt, les, molt, es van comportar molt bé. O sigui, que va estar una cerimònia... Es van cerimònia... comportar molt bé, també, perquè ella estava tota l'estona pendent de les nenes sí. i els anava com donant instruccions. No sé si vas tenir oportunitat sí, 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 sí. De, de poder sí, sí, sí. viure també aquests, sí. aquests moments. Sí. Com va ser la cerimònia, vosaltres, que estàveu a dins del Congrés? jo pues crec que el discurs del, del rei va, va estar tots. molt adequat i, a més, amb molta sobrietat, parlant de modernitat, de constitució de monarquia parlamentària, es va despedir en les quatre, quatre llengües, llengües oficials i jo crec que va estar es va estar bé, sí i sí, jo crec que sí, que va estar uh, bé. En en el que fa després a la recepció, a en les converses més privades, una mica la la percepció que va que veu tenir era de que havia estat un discurs valent, havia estat un discurs que volia ser prudent perquè a poc a poc el príncep vol anar entrant en les diferents situacions o diferents reptes era, era que era, se li Jo crec que era el discurs que, que tenia que fer, perquè nosaltres sabem que és un rei que reina però no governa i, va insistir molt en el marc constitucional i en les seues competències que són el que són. Ja, jo crec que després pues, ja tindrà temps de demostrar encara que moltes persones pensem que té que ha haver un canvi constitucional, etc etc en moltes coses, però ell també pues, doncs, tindrà que demostrar la seva... que jo crec que ja ho ha fet en part, la seva sensibilitat i sobretot que està en un marc eh, constitucional. No? No, és ah, bé, després tindrem oportunitat de continuar parlant d'aquest, el discurs del nou rei Felip VI en la tertúlia final del programa, però avui la Carmen Alborg ens visita perquè ens presenta un llibre, Los placeres de l'edat. A ningú se li escapa que la senyora Alborg és una dona amb una personalitat molt i molt forta, és una definició aquesta doncs, que impregna també aquest llibre, el de la, el de la fortalesa en la dona, i d'aquí també suposo que hagi volgut insistir en la importància de saber viure la bellesa. Però la bellesa, què és la bellesa? Quan arribem a la bellesa, Carmen? Bueno, és es que la veritat, eh, este és es un llibre que també és per als homes, eh? o sigui, sea, que sí. no tenen excusa, eh? perquè... Més... No, no, bé, bé. També, No, no la, clar, clar. Clar sí. no, vull dir, no tenen excusa per no llegir no? o sigui, sea, que no és... Es... <laughs> no, no és un llibre... En el que, no és un No, és un llibre en el que ja, pues, clar, el meu compromís amb el feminisme i en sí. la meva trajectòria vital i en el que pense, però he volgut també eh, incorporar les veus d'homes que estan en una determinada edat o que estan en un procés d'envelliment, perquè per lo que tu em preguntaves, pues la veritat és que hi ha una edat que és l'edat cronològica, vostè té 66 anys, com és el meu cas, eh, i és l'edat que tens, però també està l'edat eh sentida y la edad percibida, ¿no? Y entonces y además es un procés. no es que una cuestión la data oficial, a partir de esta edad vos te se jubila o te está, pero una altra cosa es eh la que que quevore en un procés que que quevore también la nostra genètica, en la nostra forma de viure, en els nostres compromisos, en la nuestra, en la nostra actitud. O sigui, i, i una miqueta d'azar, no? O sigui, sea, que té que veure moltes coses en aquest procés. I jo insistís molt en el tema de l'actitud. La I com que... Sí, totes són qüestions d'actitud, certament. Uh -huh. I no, no, la Carmen Albor no ha tingut cap recança en manifestar la seva edat, no. 66 anys. Però quina seria la seva edat? Eh, la que se sent? No la que s'és. Pues no, jo la, crec no el que... número. Jo crec que 65 anys ben viscuts. Ben aprofitats. No, però no, no dir ben viscuts. Ben aprofitats, no? Sinó... no? O sigui, eh, un... no és que te, te quedes en un sofà, sinó que tombat, que també està de vegades bé, no?, descansar i relaxar-se, però, bueno, en una actitud, jo crec que buscant una el pas del temps eh, d'una manera creativa. I, i jo crec i, i, que tindre causes per les que lluitar és important, tindre bons amics, tindre bons amors... I mirar-se tindre... al mirar mirall com es mira Carme Albor. Pa, pa, com, disculp, es primer, <laughs> primer, miré, com es mira Carme Albor? Primer, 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 Tu... com es mira Carme Laura? no S'atreveix eres... no, no. a, no. posar-se aquests llavis tan, en, sí. tan sensuals que sempre porta, de color vermell, mm -hmm. aquest es que color si de no, cabell... És que, saps què passa? Que si no, és com si tingués son. És com si està de... Si no, jo dic, és com si tingués son, no? I bueno, m'he acostumat, però bueno, també arribarà un moment en què no me trobaré a gust i en els llavis pintats i aquest dia, pues, a lo millor, es brillo o és un mm -hmm. color més, més suau, no? Jo crec que, sobretot, allò de la... la... No sé, el també té una certa coherència. I jo crec que, a més, s'ha avançat moltíssim, perquè abans les dones, a una determinada edat, es diapre. No toca llevar el pelo largo. I por què no toca llevar el pelo que largo? Que a cadascú pues jo... el que li com li sentim, no? I, I, a més, hi ha tants espis de dones i d'homes en els que mirar-te, que són uh -huh, sí. eh, transgressors, que... Que, bueno que trenquen eh, moldes, ¿no? Porque porque que viure la la bellesa com una pèrdua, ¿no? Pues perdem coses i i guanyem unes altres. Per exemple, la serenitat, el equilibri, el saber col·locarte en el, món. bueno, Sobretot anem de perquè tampoc jo no soc... Jo humildement quiero contribuir, però... però Carmen... Perquè no soc una experta, ni... Però, bueno, sí que m'agrada reflexionar sobre les coses que ens passen individual i socialment. Quan ens anem col·locant en el món, això està molt bé si nosaltres portem el timó. Però què passa en aquelles persones que van complint anys, mm. que es fan belles amb B baixa mm -hmm. i que no són elles les que porten el timó, sinó que la vida les col·loca o, millor dit, les aparta que se senten apartades, perquè Clar. hi ha molta gent gran que se sent apartada Clar, i aleshores no viu bé la bellesa. Però és que és això una que, que devem combatir, perquè al final nosaltres som ciutadans i ciutadanes i tenim dret a tindre una vida digna hasta el último suspiro, ¿no? Y yo creo que que en això contribuís molt lo que siempre repetís de Rita Levi Montalcini que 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 lo importante es no tindre arrugues en el cervell, ¿no? O Siga que hiperaiso es mo important el el tindre curiositat per el món, yo tinc tot, tota la curiositat, el preocuparte per ell des de més i mantindre actiu el cervell, ¿no? Mm -hmm. Entonces yo creo que tot això sí que Tenim que anar preparant-se, no? I, per exemple, el tema de l'alimentació sana, això ho dia Susan Sarandon, tindre una certa coherència en la teua vida, alimentar-te bé, fer exercici. Jo faig poc exercici, però estoy en ello, estoy en ello. Bé, això és la voluntat, però, no? I, la voluntat i, és molt important. I tindré important. també aquesta actitud vital de, de cuidar-te i cuidar, tindre la mente sana, no? eliminar toxicitat de la teua vida, que no sols, és, no sols és no fumar, ah, eliminar sinó que hi ha, la teva ha vida relacions tòxiques. hi ha que eliminar les relacions les, eh, hi ha llocs tòxics no? que dius... Mm, a, a, per a sí, no. I, i, I crec que també pues, tindré bon humor, no? La Carmen Alborc té bon humor, sempre té aquest somriure, amb aquests llavis vermells. Bueno, de vegades jo... plore, pero a casa, ¿eh? No jo... portes endins. També va haver plorar tant en tant. Sí, és precis, és precis. I plorem per tantes coses. Jo ah, vaig doncs al cinema i plore, i plore, per lo que estic veient, i perquè també me me No? El, més gran des... explorar, el més gran és plorar de totes maneres de, de benestar, de, de plenitud. Sí, i de plenitud, no? sí. d'emoció, emoció de ràbia, també és uh -huh. plorar de ràbia. Uh -huh. eh. És, una mica aquesta cosa d'estar de, com de tornada, d'haver viscut molt, de tenir... Jo ara recordo Maruja Torres, que estava aquí sí. mateix, no? Ah, que, és que acaba de fer aquest llibre, que està amb aquests 70 anys platòrics, sí. no? i com que es reconcilia amb el passat i, i està mirant el futur d'una manera, malgrat que se, li, se li va molta gent amiga, vull dir que també és una altra manera que no sé com es porta la bellesa, no? vull dir que eh, parlem Clar. de, de tot un entorn que va caient moltes vegades i que tu estàs eh, intentant tirar endavant com pots. No Clar, sé vostè pues, no sé què en pensa. Però també és es que també tens eh, amics no, us amics tens, que jo, per exemple, faig sempre un cant a l'amistat, perquè tens amics de sempre, però també tens amics més joves o, o tens... no, no, o sigui, sea, no que, no tan que es portes, no? I jo crec que tindré causes per les que lluitar... Yeah és molt important i per això jo eh, recordo a les Panteres Grises dels Estats Units que són o la Liga de les Dones Majors mm. o, o ara mateix a Jaio Flautas. O les persones que estem lluitant ara eh, per el dret a decidir, no el de Catalunya, que també qui tinga que guaitar, sinó per, per el, dret a decidir per el nostre cos. Les dones que hem estat en mi cuerpo és mío i ara tenim que continuar en aquesta bandera, perquè hi ha banderes que no, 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 tanques, no? perquè són la lluita per els drets, per la ciutadania. I jo crec que això es dona també plaer mm. i es dona vitalitat. I, en definitiva, crec que es tracta de viure la, la vida en plenitud perquè jo crec que mentre vivim, tenim que tindre un projecte vital. Aquest ser projecte vital pot ser cuidar taronxers o cuidar plantes, passejar, eh, cuinar eh, i, i clar, per això és molt important tindre autonomia que això és important i, i tindre un mínim de salut o per lo menos tindre un estat en el que pogués disfrutar d'algunes coses que te compensen i t'equilibren. Te ¿no? Llegint aquest llibre, una ha d'agafar un llapis i anar subratllant, perquè mm. són tantes les frases subratllades que acabes tenint. En, en llegiré un parell que m'han agradat. Quien controla tu placer, controla, controla tu, tu vida. I la gente feliz no és egoista. Bueno, Carmen Alborg, moltíssimes gràcies, bueno, gràcies per ser avui a als matins a TV3. Corrent, però nosaltres nosaltres sempre anem corrents, ara tenim nous projectes, ara sí. plantarem arbres, bé. Arbres cítrics avui, com sempre, amb en Jordi ah, Mateu, perquè és divendres. Sí, sí. minuts no, terra és fantàstic, molt bé. Pues que disfruteu Moltes molt gràcies. moltíssimes gràcies. Ha